Bon dia i bona hora. Soc en Marc, el vostre escaquista de confiança, i avui us porto una notícia molt especial per mi. Però abans m'agradaria felicitar-vos, xarxa de Mat, per com heu estat cobrint aquesta setmana, amb primícies i tot, l'evolució del Campionat d'Espanya, amb tot això dels positius, els confinats, etc. Però bé, com deia, la notícia especial tant per mi com per qui formàvem, i sí, en passat formàvem el Cultura Escacs. Bona tarda. Si són les 7 d'un dimecres, això és Cultura Escacs, un programa d'escacs amb humor, amb molt bon humor. Comunicàvem a principis de la setmana que ja no seguiríem aquesta temporada i ens han arribat al cor totes les mostres de suport i afecte que ens heu deixat per les xarxes socials. Moltes gràcies de part de tot l'equip, ha estat una molt bona experiència, ens ho hem passat molt bé. Ens ha agradat formar part d'aquest projecte compartit que crec que és el Cultura Escacs, doncs ja ha canviat diverses vegades de mans i estem convençuts que qui agafi el relleu, si us plau, que algú l'agafi, si us plau, ens seguirà oferint un bon contingut i un espai de trobada, perquè al final és una mica això, no? Un espai per compartir la nostra afició, passar-ho bé i trobar-nos. Però no tot són males notícies en el món audiovisual. I és que anem a Netflix, que fa uns dies va anunciar que el 23 d'octubre estrenaria The Queen's Gambit. Una sèrie basada en la novel·la homònima de Walter Travis de 1983, que és la història d'una noia orfa que és un prodigi en els escacs i vol aconseguir el títol de gran mestre. Té molt bona pinta i com tot el que fa Netflix segur que es converteix en trending topic i això als escacs li va molt bé. Però em suscita una pregunta, la pregunta de la setmana que us faig, Víctor, Enric i a la taula, una pregunta que parteix d'una premissa i és que en la majoria de ficcions, en la gran majoria de ficcions en les que apareixen els escacs, el paper de qui és aficionat als escacs acostuma a ser d'un malfactor, assassí, un psicòpata, un pertorbat. Llavors, partint d'aquesta premissa, què preferiríeu? Que els papers d'escaquistes a les ficcions només fossin per pertorbats o que no apareguessin mai als escacs? És una pregunta en la línia de si existeix la mala publicitat o no. Allò de que parlin de mi encara que sigui malament. Bé, això és tot, espero que us hagi agradat i la setmana que ve més. Adeu.